Charles Dickens. No es veu una ànima vivent. El gènere dels separadors, esperant comprador. I el comprador, que no es veu ni en forat ni en finestra. És la vella de Nadal, senyor Scrooge. I... per això! És quan tothom gasta més per celebrar una bona festa i fer-se regals. I a canvi, en qui casa, ni un sol client a la vista. Sí, senyor Scrooge. Porca misèria! Quan hem fet de calaix avui bo? Dos xilins i cinc penics. Com pot ser això? Tan poc! Havíem fet més. Però ha vingut el recaptador d'impostos aquest matí i li he pagat. Vés el comprovant. Aquell remaleït brètol! I per què li has pagat? No podies dar-li una excusa? Que jo no hi era, que estava malalt, o que m'havia mort. Tot menys pagar-li. Quan aprendràs l'ofici, Bob? Recordi, senyor, que ens havia amenaçat que ens embargaria si no pagava. Malllam-li que hi és a sobre. Maleïda misèria. Algun dia em feriré. És bo. Vés-a a veure si per aquí en algun racó trobes alguna cigarreta amagada. Per calmar els nervis. No, no senyor, no n'hi ha cap. Dóna-me'n una de les teves. Ho sento senyor, no fumo. No m'arriben per aquesta despesa. Doncs vés a veure el forner d'aquí al costat si te'n dóna una. No li diguis que és per mi. Digues-li que és per tu. Potser així... Recordi senyor, que ahir hi vaig anar. I em va contestar que si volíem fumar i no teníem diners per comprar cigarretes, que ens fuméssim el dit. Vaja, tot surt malament. Tampoc tens repet, tu? No. No. Si avui que és vella de Nadal, que tot hauria de sortir bé, tot surt a l'inrevés. Vinga! Fora, fora! Apa! Per això estem! Au! Fora! Apa! Demà és Nadal!
Fora! Apa! Apa tu, els romansos! Elis, elis, els romansos! Vai enllà! Màrfugues! Que vagin a demanar caritat al riu! El dimoni! Tota aquesta colla de brivalls gandons els haurien de portar a l'escola! A l'hospici! Viuen al carrer i són la llavor de la delinqüència. Quan seran grans, uns lladregots o criminals. Púria! N'hi ha de bons, senyor Scrooge. No tots són dolents. Púria! Púria! Bona tarda. Molt bona tarda, tinguin. Entrin, entrin, senyores. Què desitgen? A veure, senyor, nosaltres voldríem... Un objecte de regal? Una obra d'art? Nosaltres som de l'Exèrcit de Salvació. Exèrcit? Salvació? D'aquí? Sí, senyor. És una entitat benèfica que s'encarrega de recollir donatius. Donatius? Per aquí? Preparem uns lots per aquestes festes, perquè algunes persones necessitades les puguin passar més bé. Afavorim els indigents. Que voleu dir que n'hi ha de persones necessitades? Tots en som de necessitats. Tothom necessita. Uns més que d'altres. Nosaltres demanem els que tenen més per compartir amb els que tenen menys. Ah. Doncs apunteu-me per aquests que en tenen menys. Ja em direu on haig d'anar a recollir el donatiu. No exageri, senyor. Jo crec que vostè bé podria fer-nos un donatiu. Per petit que sigui, serà agraït. Una obra benèfica. Benèfica? Donatius? Bones festes pels necessitats? Ui, ui, ui. Tot això són romansos. Romansos. Jo em pensava que vostès venien a comprar. Pensi que hi haurà molta gent que no podrà ni tan sols menjar en aquestes festes. El senyor ens mana recordar-nos dels pobrets necessitats. El senyor? Quin senyor? Que no és creient, vostè. La caritat ben entesa. Comença per un mateix. Apa, apa. Quina cançó. Ja me la conec, aquesta cançó. Tothom pidola. Tothom demana. I a mi? Qui em dóna més? Eh? Ho sento. Jo sóc molt pobret, també. I més que donar, necessito que em donin. Apunteu-me per un lot i us ho agrairé. Però vostè és amo, no és pas pobre. Tot el que té aquí té molt de valor. Ui, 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 quins romansos! Vostès no saben pas el que es pesquen. Si tot això és meu, jo ja sé el que em costa. Ho sento. Un altre dia. Creguin-me que no puc. Jo tinc molts pagaments a fer i no sé pas com manegar-me. No estic per romansos! I ara? No és possible! Així tracta la clientela! Sí que farà grans negocis! Què desitgen? Nosaltres venim a comprar, perquè ho sàpiga. Perdoni, hi ha tanta gent que avui passa a demanar que jo havia cregut que vostès... Doncs no, senyor, que és que també vol treure'ns. Nosaltres tenim de estar aquí perquè això és una botiga. Venim a comprar. Perdoni, i no pateixin. Diguin, diguin. Què desitgen? Jo volia mirar un objecte d'art per fer un regal.
acompanyo la senyora. I de passada volia una antiguitat ben antiga de molts anys. Doncs no podien haver anat a un lloc millor. Mirin, mirin, escollin, senyores. Francament, veig molt pulsim i alguna taranyina. Tot fa una mica d'olor aromàtic, florit. No estic pas ben decidida, no. Jo tampoc, em sembla que ben mirat m'ho rumiaré una mica. Doncs jo ja ho he ben rumiat. Jo em pensava que vostès venien a comprar. I veig que només venen a xafardejar. Au, escampar la boira. Si no volen sortir cops d'escombra. Apa, xafarderes. Vostès sí que fan olor d'aromàtic. Ai, ai. Quina pena d'home, quina poca educació! Si amb tothom fa igual sí que farà bon negoci. No penso posar mai més els peus en aquesta casa. Ni falta que fa! Arri! A tirar d'un carro! Aquest parell de mones només venien a passar el temps i a tafanejar! Fins els esternuts ens surten malament avui. Salut. Salut i bones festes. Ui. Però què és tot això? Compte, Bob, compte! Aquesta plaga se'ns ha endurat tota la botiga! On teniu tanta colla? Bob, para atenció! O seria millor que anessis a buscar el guàrdia, Bob! Senyor, veniu per si vull venir. Podrem venir a cantar les nadales a la porta de la seva botiga. Aquí dins? No, al carrer, al davant de la seva botiga. Ah, a fora al carrer! Feu el que vulgueu! Som de la parròquia, us agradarà molt. Mentre no em feu mal de cap? Així, podem venir, senyor? Veniu, si voleu, però ara marxeu. Marxeu, que m'espanteu tots els clients! Visca'l, senyor! Falta una cosa. Què falta? Ja us enduïeu alguna cosa? Dimoni de canalla! No, senyor, res d'això. Vull dir que perquè vinguem a cantar falta un petit detall. Són 10 penics. Què? Com? A més d'aguantar-vos, us haig de pagar! Apa! Fora! Fora! Em semblaven a mi que tot això s'acabaria malament. Ja m'estranyava. No estic per cançons. Cançons. Romansos. Va, va. Aneu a cantar les absoltes a la vora del riu. Cantar. Com que les coses van tan bé, podem anar a cantar, oi? Romansos! Romansos! Apa!
senyor. Romato! I a sobre es crida Sarma. Pesta! Bob, no trobes a faltar res? Aquests brivalls. No hi havia una clau vella aquí? Allà. Ah, és aquí, sí. Tots junts fan més mal que una pedregada. Les set plagues d'Egipte. L'oncle! Hola, Bob. Tu per aquí, nebot. Què us passa? Que no esteu bé? La teva dona, els nens. No es preocupi, oncle. Tots estem molt bé. Anar tirant amb pocs cèntims. Malt! Un altre que demana! Però què passa? Està vist que avui no podem desfer-nos dels pidolaires! Amb pocs cèntims, però amb molta alegria. Ah, sí? Que us ha tocat la rifa? S'acosta Nadal, que és festa gran, i tot el món celebra. Avui recordem el naixement de Jesús. Ja en tirarem un bon tros a l'olla de tot això. Acabem ja. Què vols? O què demanes? No res. Encara que no ens sobren els diners, que tots ens fan prou falta, a la nostra taula no hi faltarà el pollastre, el bon vi i els dolços. Aleluia! Mira, mira, tira, peixet! No tothom ho pot dir, això. De manera que pollastre, vi bo i... I torrons! Sí, senyor. I amb la dona havíem pensat que vostè, que està aquí sol, podria venir a sopar amb nosaltres. Com? Em convideu? Ho he sentit bé? Sí. De franc? Naturalment. Només caldria aquesta. I què em toca portar a mi? No res. Què vol portar? No fos cas que li fessin portar alguna cosa. Res, oncle, res. Doncs fet, noi. Fet. Estic molt content que hàgiu pensat en mi. Per què? És el nostre oncle. Vostè ja sap que nosaltres apreciem la família. La família. Res, noi. Gràcies. Escolta, escolta. A veure. Jo, per quedar bé, us hauria de convidar tots un altre dia. Ui, ui, ui. Oi, oi, oi. Tu, la teva dona, els tres marrecs, sou molts. Romansos. M'ho he pensat millor. Ara recordo que és en nits com aquesta, que és quan ronden més els lladres. I deixar la botiga sola. Prefereixo quedar-me aquí, amb aquests quatre trastos, que no valen gran cosa, però és tot el que tinc. També faré la meva xerinola, jo, eh? Sí, passaré els comptes. S'agraeix, noi. Un altre dia. Un altre dia acceptaré el teu convit.
Però, oncle, tanqui ben tancat. A casa nostra s'ho passarà molt bé. No, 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 no. No ho fumaràs pas. No fos cas que... Vostè s'ho perd, oncle. Ho sento, oncle. Que s'ho passi bé. I tu també, Bob. Ja he complet. Ja ha vist la nostra voluntat. I deixar la botiga. Una nit com aquesta. Oh, i a més, m'estalvia un sopar. Per què? Els hauria de convidar a tots un altre dia. Cinc! I els temps no estan per aquestes despeses. I si no els convidés, llavors tot seria que si sóc un mesquí, un vell abat, una escanya pobres... Ah. Encara que... Ho reconec, que ho sóc una mica. Però no m'agrada que m'ho diguin. Tu, Bob, com tens la feina? Llesta, senyor. Les sumes quadren i tot està al dia. Doncs ja pots plegar. Encara falten 3 minuts, però... Com que avui és vetlla de Nadal, que no sigui dit que miro prim. Ja recuperaràs un altre dia aquests minuts. Si demà al dematí vols venir una estona, faríem inventari. Amb la botiga tancada aviat estarem. Tot plegat res, saps? Sí, senyor Scrooge, gràcies. Ai, senyor. Vetlla de festa i el calaix buit. Si continuem així, aviat haurem d'anar a captar. Ai. Què fas? Que no te'n vas? Esperava que vostè em donés la soldada. Com? Però que no veus el calaix? Però si hi han passat les rates? Però que no veus que està ben buit? Com vols que et pagui? Senyor... Pobre de mi. Avui és nit de Nadal. Hem de menjar. Com ho faré jo? Vostè ja sap que tinc un fill coixet que camina molt malament amb les seves crosses. Doncs li vaig prometre que l'operaríem amb el que vostè em donés de la meva feina extra de tot aquest any. Que encara no m'ha pagat. A casa tots hi comptàvem. El meu fill pateix molt. I els metges diuen que, si l'operen, podria tornar a caminar bé. Ui, ui, ui. Quants pobres que anomenes. Tu ja saps com van les coses. Cada dia més malament. Mira, deixa que m'ho rumi. Quan vinguis demà, recorda-m'ho. Tot ho arreglarem, eh? Tot ho arreglarem. I ara, amic Bob, que us ho passeu molt bé. Apa, apa, i no estiguis trist, que avui és vella de Nadal i s'ha d'estar alegre. I poder el teu fill es curarà sense haver-lo d'operar. Però, senyor Scrooge, com vol que em presenti jo a casa?
Tot s'arranjarà, tot. Va, bona nit, eh? Bona nit. Bona nit, senyor Scrooge. Bon Nadal. Amiga Scrooge! Scrooge! Què és això? Qui em crida? Junts vam fer tantes facècies, vam fer tants diners, sense tenir en compte la rècula de pobres desgraciats que ens hi ajudaven. Marley? Marley? Aquesta desferra és el meu amic Marley? Però quin aspecte que tens? D'on surts? És possible? Fas por? De la teva caixa de cabals, el lloc més adient. Tant tu com jo hem viscut sempre pels diners. N'hem estat esclaus. Jo estic condemnat a viure sempre a prop dels diners, a vagar pel món amb els diners, a traginar diners i més diners que ja no em serveixen per res, ni per menjar, que ja no em cal. Quina desgràcia! És a l'infern? El purgatori! Vols turment més gran per mi, que tant he adorat els diners, com tu. Que haver de traginar muntanyes de diners que no em serveixen per res. Vaig vagant per l'univers a veure si faig una bona obra i rebaixo una mica la meva pena. Així? T'he vist a tu, que inconscient segueixes les meves petjades i tindràs la meva fi, desventurat amic Scrooge. Tu, Ray, encara hi ets a temps.
si jo hagués tingut l'oportunitat. Em faci agafar por, Marley. Què puc fer? Això no t'ho puc dir. Només puc prevenir-te. Pel teu bé, t'enviaré tres espectres. Ai, la mare. Tres fantasmes que t'ensenyaran el bon camí. Aprofita-ho pel teu bé, si em vols creure. Encara hi ets a temps. I aquests espectres em faran mal? Se m'enduran qui sap on i em faran patir gaire. No et faran res. Ells et volen el bé. Escolta'ls i ja no tinc més temps per tu. Amic Scrooge. Fins mai més. Espera, Marley. No em deixis. Espera. Fins mai més. Què és el que em passa? Em trobo bé, però... quin malestar. És migranya? O són nervis? Quina cosa més estranya. No estaré pas somiant. He vist ben bé el meu amic Marley. Ara fa poc. El meu amic Marley, que fa anys que és mort. Era una visió. Era real. O era un somni. Va, noi, va. Va. Romanços. No fem bromes. No pot ser. Romanços. No. I si no ho fossin? I si en Marley hagués estat aquí de veritat? Arrossegava cadenes. Els ulls li espurnejaven i els seus dits semblaven urpes. I si fos cert, tot el que he vist ho he somiat. Que m'enviaria.
meu amic Marley, que s'ha interessat per tu. Tinc permís per avisar-te i mirar de corregir la teva conducta. Vas de dret a la perdició, Scrooge. I què voleu de mi? Poca cosa. Només que paris atenció a tot el que t'ensenyaré. I no em fareu res de mal? Res. No, no sembleu pas agressiva. I sou molt vella. I aquest bastó que porteu deu ser per sostenir-vos. No temis. Tot seguit veuràs un Nadal de fa molts anys. Molts! Senyor, per l'amor de Déu. Pobrets noiets. Teniu. 2 xílings per cadascun. Compreu-vos caramels o llaminadures. També vosaltres heu de conèixer la història del naixement de l'infant Jesús. Moltes gràcies, senyor, i bones festes. Que Déu li ho pagui, senyor, i felicitats. Gràcies, igualment. Veus? Qui són? És possible que no reconeguis el teu antic amo, el senyor Taylor. I no et reconeixes a tu mateix, de jove. Escrivint aquí, no et veus? Ai, sí, mare de Déu! Escolti, senyor, no voldria pas que aquesta nit els nens de la parròquia vinguessin a cantar? Oh, i tant! Veniu en nom de Déu! Quan em feu pagar? La voluntat, senyor. Apa! Aquí teniu una guinea i que per molts anys feu-me una bona cantada i els que vinguin, tants com siguin, tastaran un tros de coca i faran un glob de vi bo. Visca! Visca! Manoi, que esplèndid! Quina festassa que farem, que Déu el guardi molts anys, senyor. Que molesten aquest pailet. I ara, res d'això. Aneu en nom de Déu. Doncs ho aprofitaré per desitjar-li unes bones festes. Entri, senyor guàrdia. I tingui mitja guinea pels seus serveis. I que passi un bon Nadal amb la família. Moltes gràcies. Igualment. Ara que hi penso, em
sembla que ja és tard. Plega, noi! Plega! Però si falten dues hores, encara. No hi fa res. La feina ja la faràs un altre dia. Avui és vigília de festa gran. Què, Minyó? La soldada? I cinc diners de propina perquè estiguis tan content com jo n'estic de tu. Com que compleixes en la feina, t'aprecio molt. I si mai et puc ser d'ajuda, ja ho saps. No ho dubtis, demana-vos. Demà vull que vinguis a dinar a casa meva. I digues als teus pares que vinguin a prendre cafè. Moltes mercès, que Déu el beneixi i doni salut i benestar. Gràcies, gràcies. Au! Anem! Anem, t'acompanyo. Tanquem la botiga i a passar-ho bé. Aquest bon Minyó sóc jo. Coneixem molt bé. Ja sé com les gastes. Vols veure el teu escrivent en bo? Com arriba a casa seva? Tots l'esperen amb ànsia, esperançats. Mira.
Santa nit. Bona nit, Bob. Has trigat? Bona nit, pare. Gràcies a Déu que heu arribat. Ja passava amb ànsia. No sabia com venir a casa. Pare, veniu cansat i trist. Que no et trobes bé? Què tens? Alguna cosa no va bé, pare. Tan contenta que us esperava. Sí, estimats. Hi ha alguna cosa que no marxa prou bé. Però tot ho arreglarem, Lluna. No et preocupis. Ja t'ho conté. Bé. Em dones la soldada? Tu no ho sents? La soldada? Sí, dona. No sé com dir-t'ho. Que no t'ha pagat? Però què es pensa aquell mal home que podem viure amb l'aire del cel? De què hem de menjar? Què hi ficarem a la boca d'aquests fillets? Aquest senyor Scrooge, el teu amo, és un mal home. Un escanya pobres. Maleït sigui. No m'ho diguis, això. Fa dies que no es ven gran cosa. I potser l'home va curt de diners. Ja em pagarà. No et desesperis. No pateixis, que a ell no li faltarà de res. Tu ets feble. Apocat, ets massa bo. I ell massa dolent. No ho diguis, això. Com menjarem aquesta setmana? Estem endeutats i ja no ens volen fiar. Mare, tingueu confiança. El pare ho arreglarà. I en Timothy, aquest fillet. Vam dir que l'operaríem amb el calvell. Et donaria del que encara et deu. Del que et deu. Perquè prou que ho tens guanyat i ben guanyat. I demà ja haig d'anar. Potser em pagarà demà. No és dolent, Mirna. Bob, ets massa de bona fe. No us baralleu per mi, pares. Em puc esperar. Ja vaig bé amb les cromes. No patiu. Fins que un dia caiguis i et trenquis les dues cames. Maleït sigui aquest amo tan dolent. No vull que ho diguis, això. Gràcies a ell que ens dona feina podem anar vivint. Deus voler dir que podem anar morint de gana. Tenim gana, mare. Què podem donar un bocí de pa? Pobrets fillets del meu cor. Vols veure alguna cosa més, Scrooge? Que no dius allò de romansos, ara? Ja no. Estic avergonyit. Ah. Avui veig el món d'una manera diferent. Potser més humana. Més bonica. Estàs avergonyit, dius? Això ja és molt. No està tot perdut, doncs. Potser s'ha guanyat alguna cosa. Jo ja en tinc prou. Ja he acabat la meva feina. Et deixo ara amb l'esperit dels Nadals futurs. Aquest és més jove. Ja el coneixeràs. Scrooge. Tu també m'ensenyaràs coses que he fet mal fetes?
fortificar? No, jo no. Tu, per a mi ja no comptes. Vine, acosta. Mira fora. Què hi veus? Un cotxe d'enterramorts. Oh, i està parat davant de casa meva. Algun veí que es deu haver mort. No sabia pas que ningú estigués greu per aquí. Que Déu l'hagi perdonat. No és veí teu, no. Ets tu. Tu ben mort. Aquest cotxe espera el teu cadàver. Com? Jo mort? No pot ser! Si encara respiro! Sento com el meu cor em batega! Sóc aquí encara parlant amb tu! No oblidis que jo et vaig veure l'únic de Nadal, que tant pot ser molt llunyana com molt propera. Una nit que encara ha de venir. Ho entens? Mira, mira. Ara carreguen el taüt del pobre difunt. El senyor Scrooge. L'anomenat per tots el vell avar oncle Romansos. Quin taüt més pobre! És un enterrament de caritat. Es veu que no li han trobat els diners. Han quedat enterrats de terra sense que ningú se'n pogués aprofitar. Malaguanyats. L'enterrament l'ha pagat una associació de senyores de l'Exèrcit de Salvació. Doncs ja el podien haver fet un xic més lluït. No tan miserable. I amb quins diners? No dius que ets un home tan pobre, que els en vas donar gaires, tu? No, però... Mira, mira. Ara algú posa un ramet de flor sobre el taüt? Qui deu ser? No el coneixes? Fixa-t'hi bé. Calla, sí! És en Bo, el meu empleat. Pobre noi, és un bon xic, en Bo. Tan magres que els hi he fet passar. Ja arranca el cotxe i no hi va ningú, ni un capellà. Calla! Em va pipar i plora davant la tromba per mi. Per mi? Vols dir? Esclar, per qui si no? I el seu fill, el coixet, allà darrere, amb les crosses, benzint, benzant. I que bons que són! I jo no me n'havia donat! Bob! Bob! Vine! Nen, tu també! Veniu tots dos! Us donaré diners! Tots els que us calguin! Veniu! Per operar el nen! És inútil! No et senten! Tu per a ells ets a dintre de la caixa. Què fan aquestes dones? Això que
s'emporten és meu! M'estan robant! Guàrdies! Guàrdies, correu! Hi ha lladres! Lladres! Esperit! Ajuda'm! M'ha deixat sol. Però què és el que em passa? Vols dir que tot això són romanços? Romanços? Compte, Scrooge, compte, que això és molt seriós. Acabo de veure ben clar el que podia ser el meu enterrament, eh? I si tot plegat fos una broma passada d'algú que em vol prendre els diners? A veure, comptem-vos. Cent, 200, 300, 400, 500, 1.000. Sembla que no em falten pas. I aquests esprits eren formals. Bo, para atenció, que això és molt greu. Per què? Què hi fan aquests diners aquí si ningú no els aprofita? Podrien-se? Tan contenta com podria fer tanta gent i fer bones obres. Que prou bé que m'aniran quan m'hagi de presentar davant de Nostre Senyor. Perquè, de fet, de bones obres, no es pot dir que n'hagi fet gaires. Si ara pogués. Ei, un bocinet de pa, per l'amor de Déu. Nen, espera, nen! Vine, vine, no tinguis por. Com que a vegades em treuen penques. Pots venir sempre que vulguis. No t'escridaçaré mai més. Té, té, té. Oh, què és això? Escolti, tingui, tingui, que jo no els vull. Per què? Jo demano caritat, no tants diners. Si m'atura el guàrdia i em troba tants diners, em portarà a la presó. No pateixis. Digues que te'ls he donat jo. Té! No em creuria pas, no? Potser tens raó. Té, té aquest. I a la tarda torna, que te'n donaré més. Per què no els vols? Oh, i tant que els vull. Però és que tants diners alhora em fan por. Que no ets del barri, tu? Sí, perquè prou. I em coneixes a mi? Prou bé, potser massa. És el senyor Romanços. Ai, perdó, se m'ha escapat. Bé, és igual. Coneixes en Bob, el meu empleat? Sí? Li pots dir que vingui? Ara mateix. Digues-li que el necessito urgentment. Que vingui. I si quan surts trobes el guàrdia del barri, que vingui també. El guàrdia? Ui, ui. No, no pateixis. Digues que t'ho he dit jo. Que vingui. Tothom! Que vingui tothom! Hola, senyor Ruc. Ai, perdó. Que content que va. I sí que costa poc fer content algú. I jo també sembla que em trobo més bé.
estar content. Oh, que bé s'hi està. Bona cosa. Gràcies! Ara! Ara va bé! Ara haig de pagar l'alegria que tinc! Diu que em demanen? A mi? Que passa el... I té, per tu i la teva família, perquè tingueu un bon record meu. Oh, fill meu! Entra, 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 entra. Saps? He fet comptes i he pensat que demà no cal que vinguis. Sí, i he pensat més coses. Té, aquí tens la teva soldada. I té, i aquí tens això, perquè puguis operar el teu fill. Estàs content? I tu, petit? Sempre ho hem dit amb el pare que vostè és un sant, oi que sí, pare? Sí, fill, sí. Un sant no! Sóc un home que d'ara endavant procurarà ser més just i humà. No tindràs cap queixa de mi, bo. Ja ho veuràs. Oh. Entri. Teniu. Pels vostres pobrets, teniu. I quan acabin, tornin, que els en donaré més. I vostès? Ja han venut tot el que m'han esgarrapat? Què diu? No, res. Ara les confonia. Teniu. Per què no em prengueu res quan em mori? I ara? Teniu aquest home? Sí que està de broma. Teniu. Què diu que l'hem de venir a prendre? Nosaltres li voldríem expressar la nostra gratitud més sincera. I nosaltres també, què dimoni? Senyor, he pensat de venir a cantar de franc. Li sembla bé, oi? De franc? No! Avui tothom ha de cobrar! Teniu. Que feliç que sóc! I com més dono, més feliç sóc! Teniu. Sí! Teniu. I que bé que em trobo! Visca el senyor Scrooge! Visca! I visca tothom! I que visca el Nadal! Visca! I que em deu força, que jo i tot us hi acompanyaré. Que feliç que sóc! Ara no em fan cap por tots els Nadals que han de venir! Nens, som-hi a cantar! Per damunt la neu, lleugera d'un trineu, pels camps corro rebé, alegre i somrient, benvingats que els carrers, com els gentils joiers.
Thank you.
Tot molt bé.